Benvolguts porxistes. No és que es vulguem fer la punyeta ni dentetes, però aquí teniu un petit resum del segon dimecres Porxe. Ahir, dia 16 de gener, amb la participació de 13 cotxes i 14 amics, gaudint d'un recorregut escollit per en Pep Mata que sortien de la comarca d'Osona per acabar al Gironès, transitant per carreteres del Montseny i les Guilleries. Bon dia, mira, som en Ramon i en Josep, jo sóc en Josep, i hem fet la primera vegada la sortida aquesta, no l'havíem fet encara cap cop i ens ha agradat bastant. Hem trobat una mica... Ens ha agradat molt. Molt, sí. Les carreteres una mica difícils per l'època, però per lo de més, fantàstic. Exactament. Molt de gel, Sí. però paisatges Sí, has d'estar molt pendent del cotxe, perquè amb aquests cotxes que no tenen cap... Els que anem sense tecnologia, però és la gràcia, és la gràcia. Lo de més, molt bé, fantàstic. I ara que ens pagueu el dinar encara més. Exacte. El dinar va tenir lloc al racó d'en Pep. Proper dimecres Porxe, el 13 de febrer. Fins aviat, històrics!